així vam veure nosaltres la gran dama del jazz, Diana Krall, l'any passat al Palma Arena. I així la va captar l'objectiu d'una càmera fotogràfica, en blanc i negre, però sense perdre la força i l'expressivitat. L'autor d'aquesta imatge i moltes més és aquest home, el fotògraf alemany resident a Mallorca, Uli Fax. Durant anys s'ha col·locat al costat de les més destacades estrelles del jazz i ha aconseguit captar-ne tota la seva essència sobre l'escenari. Això sí, ho fa gràcies a una tècnica molt particular. En fotos de baterías es muy a mí me parece muy importante que se ve los palitos, se ve la mano, porque si no tienes una foto carnet, ¿no? De un batería. Y esto es, si sabes música, como yo he tocado mucha música también en mi vida, yo estoy contando en los compases y siempre yo sé cuando viene un acento, un poco antes disparo mi cámara. Són una cinquantena d'imatges en blanc i negre i que s'exposen a la mostra inclosa en el marc del Jazz Boyer Festival. A nit es va inaugurar el centre Flassaders de Palma, on es podrà veure fins al dia 15 de desembre.